Quan el dia de Nadal estava a punt de parir, no sentia cap dolor com el que sentiu vosaltres. ella va preparar tot el que calia. Josep li va dir. Aniré a buscar alguna dona que us ajudi. Ella va dir. Deixa-ho córrer, beneit, que quan el vaig concebre no vaig tenir ajuda de ningú i ara tampoc no me'n cal. I ella el va parir tota soleta. I quan va ben nascut, va començar a servir-lo i a adorar-lo, besant-li les manetes i els pauets i els ulls. I quan el fill tenia fred, ella mateixa l'abrigava amb els drapets i la feixeta. Després, l'infant plorava. Va dir Josep. Oh, vol mamar. I ella no tenia llet, perquè era verge, ja que la dona no pot tenir-ne sense unir-se amb un home. Aniré a buscar alguna dona que li'n doni. Ella va dir. No hi aneu. I es va agenollar i va pregar Déu Pare que li donés la llet per alletar-lo. I es diu que, de sobte, una canal va davallar del cel.